Hola, avui anem a parlar de les preparacions tòpiques, semisòlides bifàsiques, és a dir, les cremes, que com tots podeu imaginar, són les més utilitzades i, per tant, les que més convé entendre bé. Si rebobinem, si tornem a pensar en els tipus d'excipient, com es fa una crema? Una crema és un excipient bifàsic que porta, per una banda, una part hidròfoba i, per una altra, una fase aquosa. En qualsevol dels casos, donarem cremes. Tant en un tipus, les cremes hidròfobes, com en l'altre, les cremes hidròfeles, tenen un emulgent. Diferent, òbviament, a O o OA. Les primeres, les emulsions de fase externa oliosa, és a dir, AO, s'obtenen generalment per addició d'aigua o d'aigua més un poliol a la base d'absorció. Per tant, escalfa la base d'absorció, escalfa la fase aquosa i s'incorpora una en l'altra agitant fins a refredament. Agitant perquè s'ha de produir la separació de la fase que serà interna, és a dir, l'aquosa, en xicotetes gotícules. S'empren per a preparar cremes refrescants, com ara Colcreams, o com a vehicle de molts medicaments perquè afavoreixen la seva penetració. Un exemple que preparareu en les pràctiques és el preparat oficinal número 37, que és la crema analgèsica de salicilat de metilè, mentol i alcanfor. Com veieu, en la diapositiva està constituïda per tres principis actius en diferents quantitats: el salicilat de metilè, el mentol racèmic i l'alcanfor racèmic, els quals es dissoldran en un excipient que està constituït per dues parts. Per una banda, etanol al 96% i per una altra, la emulsió OA no iònica tipus 2. En aquests dos excipients tenen diferent activitat. El etanol 96% té com a paper facilitar la inclusió, ser cosolvent dels principis actius en la emulsió. Quan a la emulsió, podríeu pensar-hi com se fa, doncs és també un excipient que podrem veure en el formulari nacional. És l'excipient número 11 del formulari nacional. La fórmula patró pot ser fins i tot una miqueta liosa de llegir, perquè està dividida la fase oleosa i la fase aquosa. Però l'última part, l'aigua conservant, posa quantitat suficient per a 100. És a dir, tant una part com l'altra, en total, han de fer els 100 grams. Quan cada una de les parts, la fase oleosa, porta alcohol cetoesterílic i parafina líquida. Això és la que realment determina la consistència de la pomada. El primer, l'alcohol, és l'emulgent de fase externa oleosa. La parafina, com ja sabem, és un excipient hidròfob. Quan a la fase aquosa està preparada amb polisorbat 80, propilenglicol i aigua conservant. El primer és l'emulgent de fase externa aquosa, el segon actua com a humectant i com a plastificant i l'aigua és el vehicle aquós. Però no és aigua normal, no és aigua purificada, és aigua conservant. Per què? Perquè totes les preparacions que tinguin una fase aquosa externa molt important portaran un conservador que impedisca la seva contaminació microbiana. Totes les emulsions de fase externa aquosa es preparen en general per
se preparen fent primer la fase aquosa en un got de precipitats, la fase oliosa en un altre. Escalfen. Quina temperatura? La mínima per a que es fonguen tota la part oliosa. Normalment entre 60 i 70. I s'agiten, se mesclen fins al refredament total. Són llevables i són menys oclusives que les que va en vore, que les emulsions de fase externa oliosa, però molt més agradables. Com fer-ho? Ho veieu en el vídeo. Primer es preparen els materials, després es pesen en els gots corresponents la fase aquosa i la fase oleosa, escalfen en el mateix bany. I per què en el mateix bany? Perquè així ens garantim que no n'hi haurà un xoc de temperatures. Tenim a la mateixa temperatura amb dos gots, en el contingut, no utilitzarem cap dels dos fins a que estiga perfectament fos la part oliosa. Com veieu, l'alcohol cetoesterílic són uns granulets, semblen com a lentilles o com a grans d'arròs, completament sòlids, és a dir, necessita una miqueta de calor, i ja afegirem la fase aquosa sobre l'oleosa. Sota agitació, que és molt important que siga sempre en el mateix sentit i suficientment ràpida per a que se constituïsca adequadament la emulsió. Mantindrem aquesta agitació, que pot ser manual o amb una barra magnètica, la mantindrem fins a que la emulsió agarre la temperatura ambient. Durant el procés veurem com va incrementant la seva consistència fins a tindre la típica d'una formulació tòpica.